arribat amb nosaltres al diari de Patrícia. Ei, estic presentant aquesta secció mentre m'estic mocant una miqueta. Què passa, penya? Com anem? Hola, què tal? Ja tornem a ser aquí. Ja tornem a ser aquí. L'última secció. No, és que estava menjant crispetes i ara he acabat de mastegar. No saps fer un programa de ràdio, no passa res. Sí. Ara comences crispetes. Exacte, ara comences... Vaya. Doncs bé, comencem el diari... A RAC1 tampoc hi ha un llunari que crida al micro. Com que no? I en Basté què? No. Perdó, Basté, perdó. Dóna'm feina. Bueno, però ell sap quan s'ha d'allunyar del micro. Qui? En Marc Giró. En Marc Giró. Sí. Va, m'estàs dient... Exacte, sobre es diu igual que jo, company. Els dos Perdona, en Marc Giró m'ha convidat a 2 esmorzars. Sí, perquè és una persona... Ja, fidelitat per la resta de la meva vida. Una persona que em convida a 2 esmorzars. Una persona que m'alimenta. No, en realitat han set 2 cafès, perquè no volia abusar de la seva generositat. Però... Amigo, què? Però jo... Això és la teva fidelitat. Fins a la Són mort, 2 cafès, la teva fidelitat. Jo m'interposaria davant d'un francotirador per en Marc Giró. Per 2 cafès? Em portaria una bala per ell. Per 2 cafès, kill me. Doncs avui comencem la secció de... Marc. El diari de Patrícia. Love you. Des d'aquí, un missatge d'amor de l'Albert Vidalla fins a Marc Giró. Sí, però si vols venir, Marc Giró, estàs convidat, si vols venir, Marc Giró, més que convidadíssim, no vinguis. Sisplau, vine, sisplau. Tu que tens contacte. Exacte, tu que tens contactes. Exacte, té contactes i no porta gent aquí, tu què veus? Quina vergonya. Un dia parlarem d'això. Shame on you. Un dia parlarem de... Shame on you, vale? Bé, comencem la... How dare you. How dare you. Com no hem pogut dir How dare you. Greta incorporada al nostre programa un cop més. Comencem la secció del diari de Patrícia, la secció en la qual podem explicar anècdotes que ens han passat, que són divertides, que ens ajudaran a fer una mica més amè la nostra vida. M'he quedat en blanc, pot ser perquè sóc daltònic. Algú té alguna... Que pesat amb el daltonisme. Ho he fet molt ràpid. Si tu no haguessis parat per fer la gent ja hauria passat. O no? Sí o no? Sí. No. Ho sento, Enric. Jo només me n'encarrego d'imitar la reacció de la gent que ens està escoltant. Tu t'encarregues de carregar-te la meva secció perquè no pots aguantar el meu èxit. Bueno, jo tenia una anècdota. Sí. Fins que has dit que havia de ser divertida. I aquí ja s'ha desmuntat. Què tens per nosaltres que t'hagi passat el Nadal, Albert? No, he treballat. Tot el Nadal. Bé, no? Vull dir... Totes les festes. Seguint amb l'esperit nadalenc, no? Per lo que veig. Sense parar. Sí. Laia, tu tenies alguna cosa? Jo també he treballat totes les festes, però sí. Jo també. Entre feina i feina, entre horari i horari, doncs ens escapàvem de festa. I pot ser que un dia em passés una mica. Laia, vaja, tenim alguna cosa aquí a comentar. Explica'ns. I pot ser que estigués a xauxa Menos lejía bebo de todo ya. i li tirés tota la beguda en uns nois que devien tenir 16 anys o així. Jaquetes noves que els havia cagat el tio. Hola, Déu meu, Perquè em vaig entrebancar. No diré com, em vaig entrebancar. No diràs com, nosaltres volem saber com, però Laia... Però no es diu. No, sisplau. Què estaves ballant? Estaves ballant? No, és més penós encara. Més penós encara? Ara volem saber... No vaig veure que hi havia al final de l'escenari. Laia, no! Hòstia! Sí. Va venir una mil·lèsima de segon que la Laia es va sentir una rockstar deixant-se caure. I vaig caure sobre les copitxueles dels nois. Encara que et van amortiguar la caiguda. Sí, les copitxueles sobre les jaquetes. No, ells no. Però bueno... S'ho van prendre prou bé encara, van riure. Les mames potser no tant. No sé qui havia de netejar. I ells intentant amagar l'olor alcohol l'endemà tampoc. Ja veus! Vaig fer passar un dia de Nadal molt mal. És que tenien 16 anys a més. La història aquella que sempre hem explicat alguna vegada de no, és que m'han tirat una beguda a sobre. No és que jo hagi begut. M'han tirat una copa a sobre. Doncs per fi era veritat. Per primera vegada. A mi era veritat. Era veritat. Saps explicar lo de l'antro? Lo de l'antro.
Espectacular. Vosaltres sabeu que en els Simpson tothom recordarà l'escena, perquè tots hem vist els Simpson molts cops repetits. Hi ha una escena en què es fa una festa, o sigui, es fa com una mena de convenció a la ciutat i tot és supermodern. Què passa? El bar d'en Moe, en Moe també vol participar, però el que no vol fer és ficar el seu lloc allà. Per tant, construeix com una mena de passadís fins al seu restaurant, fins al seu antro. Quedeu-vos amb la paraula antro perquè... Quedeu-vos amb la paraula antro perquè l'Eloi ens ha d'explicar una història interessant. Què, Eloi? Explica'ns. Bé, es veu que a finals d'any de l'any passat vam sortir de festa. Sí. De serendípia. Es veu. Es comenta... I em van portar a un lloc... Tot i que ell no veu ni fuma, ni res. Allà a Barcelona. Sí. En un lloc al poble, no? Que està tot cacau a trossos. Bueno, és que és Barcelona, vam anar a un lloc maco. Sí. A sopar i vam anar a l'Ovella Negra. Va ser preciós. Està bé. Però vam anar a un antro. Com que un antro? Després vam anar a un antro. Com que un antro, Eloi? Les cadires eren caixes d'estrella. Hombre! Sí. I lo maco que era. I la majoria estaven trencades. Anava a dir, lo maco que era i lo trencades que estaven les cadires aquelles. I lo barato. Per això era un antro. Era un antro. Era un antro. Era un antro. D'aquí l'escena del Simpson que diu, esto no es que sea un antro, com un antro, és un antro. Doncs l'Eloi en aquell moment va dir aquestes paraules. Esto es un antro. No vaig dir això, però el meu cap deia això. Espera't, a mi em van dir gilipolles, l'Albert no va venir, va ser una nit molt increïble, va ser molt agressiva, Sí, la meva també. Sí, l'Albert estava... treballant fins a altes hores. Fent les seves funcions. Doncs bé, teniu alguna... A mi m'agrada, o sigui, jo sóc... Ui! Prepara el timbre. Sí, prepara. Se m'ha posat una crispeta pel mal lloc. Veus com van menjar crispetes, veus? No, o sigui, saps com els nanos d'ara d'avui en dia que miren a penya jugant als videojocs per YouTube? Sí. Doncs jo sóc una mica així amb la festa, saps? Jo a mi m'agrada veure la gent... Com surt de festa, no? Oi, que bé que s'ho està passant, no, aquest? Jo serveixo els cubates, els tònics, però ells estan de festa. Exacte, bueno, no. És el que té el The Bread of Everyday. La pobresa. És el que té la pobresa. Eva, tens alguna anècdota així de Nadal, així de... Puc explicar? Cap d'any que tinguis ganes d'explicar-nos? O ara mateix no està preparada, no us preocupeu. No, millor que no. Algú més té alguna cosa? No estem preparats? No. Ha sigut un Nadal light. Ha sigut un Nadal molt light, no per lo que veig. No hi ha hagut cunyats que han intentat... No tinc cunyats. No tenim cunyats. Bueno, sí, deixeu-me d'assetjar. Soc famós, ho sé. Sí, no, l'Albert... Sisplau, tinc una vida també, Laia, jo també tinc una vida i necessito poder passejar pels carrers sense haver de portar una gorra i unes ulleres de sol. Això és el que diu ell. Però no és el No, que ara treballa a RAC1, clar. Exacte, ara treballa a RAC1, ara haurà de portar aquestes ulleres perquè si no el reconeixeran li demanaran molts autògrafs. Li demanaran molts autògrafs pel carrer. Que els demanin i negar-los. Oh my God. Però hauràs de parlar perquè no et veuen a RAC1. T'hauran de dir... No em veuen, Eloi. No em veuen. Sí que ens veuen Podrien haver novetats. Sí que ens veuen perquè... Podrien haver novetats. Podrien haver novetats avui també. En realitat el somni de mi iaia, Veure't a la tele. Seguir els passos d'en Cuní. Doncs bé, amb el desig de la iaia d'Albert acabem el diari de Patícia.